tenim una filla que a més és una... Ara tocarà. Sí? Venda? Ara hi ha el triple i el Fa llargada. triple i llargada. Com si volen fer, mira, cada any torna una biblioteca i cada any se queda absolut. L'Antequera també m'agrada molt. És fàcil d'anar, es menja bé, està bé de preu, la gent és molt... No és una gran ciutat. Sobretot, ara